però estic completament d'acord amb això. La repressió, al final, i això lligant-ho amb la resposta a aquesta pregunta, és una eina més d'aquest estat i de qualsevol estat del món per això, com deia abans la companya un altre cop, per mantenir un ordre social. I de fet, això que deies, no existeix una policia bona, podríem estar-hi d'acord, és a dir, entenem que la policia és el cos armat de qualsevol estat, és el cos que té el monopoli de la violència en qualsevol estat. Per tant, mentre l'estat sigui de base burgesa, sigui de base oligàrquica o fins i tot amb una component aristocràtica com és l'estat espanyol, que és una cosa ultra desfasada, doncs tenim un cos policial, unes forces armades que actuen en conseqüència en aquest ordre social i sempre el mantenen en funció també de la organització que tinguem, doncs també actuaran amb més violència o intentaran desarticular el nostre moviment, els moviments socials en general.